Bon dia. En aquest vídeo us explicarem les principals característiques de la convocatòria de 2020 d'Ajuts Líder i algunes peculiaritats d'aquesta convocatòria dins del territori d'actuació de la nostra associació. En primer lloc, per a aquelles persones que no conegueu el programa Líder, us expliquem que és una iniciativa de la Unió Europea que té com a objectiu millorar la qualitat de vida i fomentar la diversificació econòmica de les zones rurals, i ho intenta fer de manera que siguin les mateixes comunitats i territoris les que, mitjançant les seves estratègies de desenvolupament local participatiu, fixin les seves prioritats d'inversió i els seus objectius. Per això diem que és una metodologia d'avall cap amunt. En el cas de Catalunya, la normativa que regula aquests ajuts és el PDR de Catalunya 2014-2020, que, entre d'altres moltes coses, estableix que la gestió i tramitació d'aquests ajuts es fa mitjançant els 11 grups d'acció local que estan constituïts arreu del territori. Són associacions com la nostra o consorcis públics i privats, sense afany de lucre sempre, que fan d'intermediaris entre els sol·licitants dels ajuts i la Generalitat de Catalunya. En el cas de la nostra associació, més concretament, el nostre territori d'actuació inclou tots els municipis del Berguedà, tots els del Moianès, tots els del Lluçanès i uns quants municipis aïllats del Bages i d'Osona que podeu veure aquí. Si comencem a parlar del finançament, podem dir que per aquest període 2014-2020 al nostre territori se li van assignar una mica més de 4 milions d'euros que es reparteixen en 6 convocatòries, el que vol dir que per aquest any 2020 ens pertoquen gairebé 700.000 euros, dels quals el 57% els aporta el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació i l'altre 43% prové de fons europeus. Aquests ajuts, com que tenen la consideració d'ajuts d'estat i d'ajuts de mínimis per part de la Unió Europea, en suma amb altres ajuts que tinguin la mateixa consideració d'ajuts de mínimis durant les últimes 3 anualitats, no podrà superar els 200.000 euros. La manera de saber si una subvenció té la consideració de mínimis o no és consultar o bé la convocatòria o bé la resolució. Per una altra banda, l'ordre de convocatòria fixa en 100.000 euros l'ajut màxim per beneficiari, projecte i convocatòria, i en el cas de la nostra associació, amb l'objectiu d'intentar diversificar el màxim possible els ajuts i que arribi al màxim de beneficiaris, tenim una limitació addicional en cas que s'esgoti aquest pressupost, que no es pugui donar el màxim a tots els beneficiaris. Reduïm el límit d'ajut per beneficiari i per projecte a 60.000 euros. S'ha de tenir en compte que aquests ajuts són incompatibles per qualsevol altre que sigui per a la mateixa finalitat i estigui finançat per la Unió Europea, també amb altres operacions del PDR o amb altres ajuts que es consideri que són més específics per a la inversió concreta que es vol realitzar. Sí que serien compatibles amb qualsevol altra subvenció que no estigui inclosa en el supòsit anterior, sempre i quan l'ajut acumulat de tots els ajuts no superi el 40% de la inversió en el cas dels promotors privats i el 100% en el cas dels públics. A més, el Departament d'Agricultura té signat un conveni de col·laboració amb l'Institut Català de Finances per facilitar línies de finançament en condicions més avantatjoses per als sol·licitants d'ajuts líder. Anem, doncs, a veure quins requisits s'han de complir i s'han de reunir per poder presentar-se a convocatòries d'ajut. En primer lloc, es poden presentar a aquests ajuts tant persones físiques com persones jurídiques. En el cas de persones físiques estaríem parlant d'autònoms i les persones jurídiques poden ser de naturalesa pública o de naturalesa privada en funció de si tenen una participació entre els seus socis de més del 25% d'ens públics o no. Per a persones físiques i persones jurídiques privades hi ha 2 línies de finançament. La primera és per a empreses agroalimentàries en tota la cadena de transformació. La producció agrària no estaria inclosa dins dels ajuts líder, ni ha altres línies dins del PDR de Catalunya, però la transformació i comercialització sí. I per una altra banda està la línia per a empreses no agroalimentàries en la qual s'inclouen moltes activitats diferents, des de turisme, serveis mèdics, serveis tècnics, tallers mecànics, etc. I pel que fa als promotors públics, n'hi ha 3 línies de finançament, que seria la recuperació del patrimoni cultural i natural, les infraestructures per a la mitigació del canvi climàtic
i les infraestructures que generin activitat econòmica i ocupació. Aleshores, si el projecte d'inversió es pot encabir en alguna de les 5 línies que acabem de comentar, hem de comprovar si complim amb la resta de requisits per sol·licitar l'ajut. Per una banda, tenim un seguit de requisits vinculats a la persona sol·licitant. En primer lloc, si es tracta d'una persona jurídica, ha de tenir la condició de PIME, després entrem una mica més en detall. S'ha d'estar al corrent del pagament de les obligacions tributeres, això ja per a tothom. S'ha de disposar legalment de les instal·lacions on es realitzaran les inversions, perquè sigui propietari, copropietari, llogater, etc. En el cas de les associacions i fundacions han de tenir els seus estatuts adaptats a la llei 5/2011 i a més no s'han de reunir els requisits per participar en la convocatòria d'ajuts del contracte global d'explotació, que és una altra línia del PDR i com hem explicat abans seria incompatible amb els ajuts líder. Si es reuneixen aquests requisits s'ha d'optar obligatòriament per la via del contracte global d'explotació. Les pimes que comentàvem abans, a mode de resum, aquí tenim les característiques que s'han de tenir per considerar que és una microempresa, una petita empresa o una mitjana. En el cas de les petites empreses i les mitjanes empreses no cal obligatòriament que compleixin els 3 requisits. El que hauran de complir sempre és el del nombre de treballadors i un dels altres 2, és a dir, o bé el volum anual de negoci o bé el balanç general anual. Si compleixen els 3 millor, però només amb el nombre de treballadors i un dels altres 2 ja en tindríem prou. I després tenim algunes característiques que ha de complir també el projecte d'inversió. En primer lloc, importantíssim que la inversió no estigui iniciada abans de la visita de no inici. Segon, que l'objecte de la inversió concordi amb l'objecte social dels estatuts de l'entitat, en el cas de persones jurídiques, que es pugui encabir, com dèiem, en alguna de les 5 línies d'ajut establertes, que la inversió mínima elegible, sempre parlant sense IVA, sigui de 12.000 euros en el cas dels privats i de 40.000 euros en el cas dels públics, que sigui un projecte viable econòmica, tècnica i legalment, que es comprometi a dur la comptabilitat d'acord amb la normativa vigent i que compleixi també amb la política lingüística en el cas d'establiments oberts al públic. Fa un moment parlàvem de la inversió elegible. Això és així perquè als ajuts líder hi ha un seguit d'inversions i de despeses que són subvencionables, altres que no són subvencionables i algunes que són subvencionables però amb algunes limitacions. Amb caràcter general, els ajuts líder poden subvencionar les despeses d'obres civils i instal·lacions de qualsevol tipus, ja sigui de paletes, fusters, electricistes, etc. i les inversions en mobiliari, equipament i maquinària. Això en caràcter general, però a partir d'aquí hem de començar a aplicar algunes limitacions. Primer, de 4 punts que els tenim limitats, que no poden superar un cert percentatge del total de la inversió o d'una part de la inversió. Els honoraris tècnics d'execució d'obra només són subvencionables els honoraris d'execució d'obra i de direcció d'obra. Qualsevol altre tipus d'honoraris no serien subvencionables i aquests no poden superar el 8% del capítol d'execució d'obra. Les portades de serveis i els camins, que no poden superar el 30% de la inversió total. El programari informàtic igual i les pàgines web que tenen una triple limitació. No pot ser una inversió superior a 10.000 euros per projecte, han de ser adequades per a la venda en línia i tampoc pot superar aquest 30% de la inversió total. I després hi ha un seguit de despeses i d'inversions que no són subvencionables en cap cas o que tenen alguna limitació molt específica. A continuació els passarem, només comentaré les que són més rellevants. Després podeu fer un repàs, si voleu, per totes les despeses no subvencionables. D'aquestes que veiem aquí, com comentàvem abans, la més important, no són subvencionables les despeses anteriors a l'acte de no inici, tampoc són subvencionables les taxes, els impostos, legalitzacions, llicències d'obres, de llicències ambientals i tampoc les despeses relacionades amb el manteniment, reposició o reparació d'equipaments. D'aquí podríem destacar que el mobiliari o equipament amb vida útil inferior a 5 anys tampoc seria subvencionable, els vehicles només en casos molt específics
i, per suposat, la producció del sector primari tampoc. I, per últim, aquí podríem parlar de les despeses corrents de l'empresa, les despeses de disseny de marca, logos, etc. I una, que és una novetat de la convocatòria 2019, que no són subvencionables les despeses en sistemes de calefacció i generació de calor que utilitzin fonts d'energia fòssils. Si instal·lem sistemes de calefacció amb fonts d'energia renovables, amb plaques solars, amb geotèrmia, etc., sí que serien subvencionables, però, per exemple, amb gasoil o amb gas natural no serien subvencionables. Llavors, ara comencem amb el procediment. Quins passos ha de seguir el nostre projecte per poder optar a l'ajut i per poder rebre la subvenció? La previsió és que al mes d'octubre es publiquen les bases reguladores de la convocatòria 2020 i que uns dies més tard es publiqui també la resolució de convocatòria 2020, que això seria aproximadament en la segona quinzena d'octubre. A partir d'aquí s'obrirà un termini d'aproximadament un mes des de la publicació per presentar les sol·licituds, que s'han de presentar ara obligatòriament de manera telemàtica des de la pàgina web del DARP. Això significa que és imprescindible disposar d'un certificat digital per realitzar el tràmit. Juntament amb la sol·licitud s'haurà d'adjuntar un seguit de documentació. El que fem és sol·licitar-lo en dues fases. En la primera fase serà juntament amb aquesta sol·licitud i la fase 2 serà un cop hagi passat la valoració del projecte per la comissió d'elegibilitat i la comissió tècnica, és a dir, aproximadament 3 o 4 mesos més tard, aquells projectes que ja es considerin que compleixen els requisits per ser beneficiaris d'ajuts, demanarem els de fase 2. Per no entretenir-nos massa, podeu veure aquí una graella amb la documentació que haurà de presentar cada tipus de sol·licitant, depenent de si és persona física, persona jurídica privada o persona jurídica pública. Hi ha alguns matisos, per exemple, l'autorització per consultar les dades dels membres només s'aplica a comunitats de béns o SCPs que no hagin elevat a públics els seus estatuts de constitució, o l'informe de justificatiu de les necessitats energètiques i les factures dels consuments energètics serien obligatòries només en el cas de que es faci una inversió en energies renovables per a autoconsum. En la fase 2, com veieu, hi ha una documentació addicional que s'ha de presentar. El que podem aclarir aquí, per exemple, és que el certificat d'inscripció en el registre administratiu corresponent per a les persones jurídiques privades majoritàriament estem parlant del registre mercantil. Aleshores, finalitza el termini de presentació de sol·licituds i en el màxim de 6 mesos des que finalitza aquest termini es publica la resolució de concessió o de negació d'ajuts. Per a aquells ajuts que corresponguin als beneficiaris superiors a 50.000 euros s'haurà de dipositar una garantia per la qual el beneficiari es compromet a dur a terme la inversió com a mínim al 70% del que s'havia previst inicialment. Com es fa la concessió d'aquests ajuts? En un règim de concurrència competitiva. Això vol dir que tots els projectes es valoren individualment, se'ls atorga una puntuació i després s'endrecen de major a menor puntuació fins que s'esgota el pressupost. Com fem aquesta valoració? Doncs primer de tot apliquem 3 criteris de priorització. El primer, que ve establert per la Generalitat, és que tindrien prioritat els sol·licitants que no hagin renunciat o no se'ls hagi revocat un ajut líder en les últimes 3 convocatòries. I després tenim 2 que apliquem des del nostre grup d'acció local que diuen que prioritzem els projectes productius per davant dels no productius, és a dir, empreses per davant d'institucions públiques, i que també prioritzem aquells beneficiaris que la convocatòria anterior no hagin rebut un ajut líder. D'aquesta manera intentem també maximitzar, com dèiem al principi, el nombre de beneficiaris. A partir d'aquí apliquem unes taules. En el cas dels promotors privats tenim aquí la taula de puntuació. Podem fer una mica més de zoom per veure-la. No entrarem punt per punt, però podeu veure que es valoren diversos apartats: l'economia i territori, criteris socioeconòmics, el nombre de
persones que es podran beneficiar directament del projecte, l'economia circular i medioambiental vinculada amb un projecte de cooperació en el que estem involucrats, la utilització de recursos de proximitat, el caràcter innovador dels projectes i la seva singularitat i la seva viabilitat tècnica i econòmica. Tant en el cas dels projectes privats com en el cas dels públics podeu veure que la puntuació és sobre 400 punts. Aquells projectes que no arribin a 176 punts queden automàticament exclosos i els que superin aquesta puntuació sí que anirien a aquesta selecció que us comentava abans, començant pel més puntuat i baixant després als menys puntuats. I a cada tram de puntuació li correspondrà un percentatge d'ajut diferent. Pel que fa als promotors públics, també podem entrar de manera ràpida a veure quins són els criteris de selecció. Dependrà del nucli de població en el que es desenvolupi la inversió, del nivell d'ocupació que es mantingui i es generi i el tipus d'ocupació. Un altre cop, com dèiem abans, l'economia circular, també els projectes col·laboratius amb altres entitats o empreses del territori, el caràcter innovador del projecte i diversos indicadors que ens ajuden a demostrar la viabilitat tècnica i econòmica del projecte. Amb això s'arribaria a un màxim de 300 i els últims 100 punts aniran en funció de la tipologia de PIME que hem comentat anteriorment. I en el cas dels privats, els ajuts aniran del 22,5% per a aquells que superin els 176 punts fins al 40% com a màxim de la inversió total aprovada. Tot i que la resolució triga 6 mesos en ser publicada, des del mateix moment de la visita de no inici es pot començar a desenvolupar la inversió. Molt important, si comencem a desenvolupar aquesta inversió, com fem els pagaments? Doncs de manera totalment prioritària, per transferència bancària o per domiciliació bancària, que tingui sempre aquests 4 punts. Que sigui visible el compte del beneficiari, de la persona que ha sol·licitat l'ajut i que està pagant, que aparegui el destinatari del pagament, que s'especifiqui l'import pagat i es faci referència al número de factura que s'està pagant. Això és important en tots els projectes, però especialment rellevant en aquells projectes en els que hi ha moltes factures diferents i és necessari identificar cada pagament amb la seva factura. Hi ha d'altres mitjans possibles i acceptats per fer pagaments, però tenen limitacions i peculiaritats, de manera que si teniu necessitat de fer pagaments d'una altra manera que no sigui per transferència o domiciliació bancària, us recomanem, si us plau, que ens ho consulteu prèviament. Després, un cop ja ens han comunicat quins promotors són beneficiaris d'ajut, abans del 30 de novembre de l'any 2021 s'haurà de fer una comprovació de que ja s'han iniciat les inversions. Això els promotors privats ho fan presentant factures, pagaments o llicències i els promotors públics han de presentar la licitació de les obres. També, en paral·lel, ens podeu presentar sol·licituds de modificació, sempre mantenim l'objecte principal de l'ajut, és a dir, si hem dit que posarem plaques solars, podem sol·licitar una modificació per dir que hi posarem menys quantitat de plaques, però no podríem modificar l'objecte de l'ajut i dir que farem una remodelació de la cuina d'un restaurant. Això sempre s'ha de comunicar abans de realitzar la modificació i que fins que la modificació no estigui aprovada, ja sigui per la nostra associació o pel departament en funció de la modificació, fins que no us comuniquem que s'ha aprovat, no es pot canviar ni de proveïdor, ni de tipus d'inversió, ni de res. I això com a màxim es podrà presentar fins al 30 d'abril del 2022. De la mateixa manera, també fins a aquesta data es podrà presentar una sol·licitud de pròrroga per a aquells projectes que vegin que no podran complir amb el termini màxim d'execució, que de manera general serà el 30 de juny de 2022. Els projectes que no es puguin acabar abans d'aquella data poden sol·licitar una pròrroga del termini que no podrà anar més enllà del 15 d'octubre del 2022. Nosaltres, després de publicar la resolució de concessió d'ajuts, organitzem
una sessió d'informació per a tots els promotors beneficiaris, en el qual informem de què cal presentar i què cal complir per realitzar la certificació de les inversions. Tot i així, per dur a terme la certificació caldrà que totes les actuacions estiguin finalitzades i pagades, comptar amb tots els permisos i llicències. Veieu que aquí hi ha un asterisc perquè en cas de que tota la inversió s'hagi dut a terme i es disposi de tots els permisos excepte de la llicència ambiental, es pot certificar el projecte mitjançant l'establiment d'una garantia en favor de la Generalitat de Catalunya. S'hauran de presentar totes les factures i pagaments de la inversió i s'hauran de complir els compromisos que s'havien indicat a la sol·licitud d'ajut i molt especialment els relacionats amb la creació i el manteniment de llocs de treball. Un cop presentada la certificació, en el termini d'entre 1 i 3 mesos aproximadament, el Departament d'Agricultura realitzarà el pagament d'aquest ajut i des d'aquell mateix dia i fins a 5 anys després s'han de mantenir els compromisos de manteniment de l'activitat i manteniment del nivell d'ocupació que s'havia indicat a la sol·licitud d'ajut. Així doncs, fins aquí seria tot el procediment. Si necessiteu més informació o assessorament amb la vostra idea de projecte, podeu adreçar-vos directament a la nostra associació o podeu adreçar-vos també a algunes de les entitats col·laboradores que hi ha arreu del territori d'actuació, com són el Consorci del Moianès, el Consorci del Lluçanès i l'Agència de Desenvolupament del Berguedà. Esperem que aquest vídeo hagi estat d'utilitat per a vosaltres i si teniu qualsevol dubte restem a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies.